El Partit Socialista de Gandia inicia l'elaboració del document de treball amb què es presentarà a les pròximes eleccions de maig, amb les jornades sectorials que ajudaran a definir les línies a seguir en la futura cocreació de la ciutat de Gandia. Les jornades han estat coordinades per l'actual director general d'Hisenda de Gandia sota la direcció del responsable de campanya electoral. Dijous se celebrava un desdejuni de treball amb la participació dels diferents sectors empresarials i productius de Gandia i de la comarca. En el debat obert que van encetar les jornades es va escoltar la intervenció de l'alcaldessa de Gandia, el conseller delegat de Dulcesol, el director general de l'Agència Valenciana de la Innovació o la directora general d'Indústria i Energia. Del debat es va concloure que cal la implicació de les administracions, la creació d'espais de treball comarcals i l'aposta ferma per millorar infraestructures tant físiques com tecnològiques, a la vegada que les indústries s'obrin al coneixement, la innovació i la transformació digital que ja demanda la societat de consum. Divendres, el desdejuni de treball se centrava en el comerç i posava el focus en el comerç de proximitat. El repte, segons s'ha conclòs al llarg del debat, seria plantejar-se un espai de comerç obert que poguera ser a la vegada local i global, obrint les portes a la modernització i a l'adaptació als nous canals de comercialització del producte. Participaven, entre d'altres, el subdirector d'Emprenedoria Activa de l'Ajuntament de València i el director de l'Oficina Pateco de la Cambra de Comerç. Divendres de vesprada, Blanca Marín, secretària autonòmica d'Economia Sostenible, sectors productius i comerç i representants de l'ICEA, Tienda Home i Telefònica, acompanyaven l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, en la cloenda d'estes jornades. Les diferents presentacions dels ponents han fomentat la idea que Gandia ha de ser una ciutat oberta a la modernització i la innovació. En la cloenda s'ha presentat una de les propostes que durà el programa electoral socialista després de l'anàlisi fet al llarg de la setmana, que passa obligatòriament per la digitalització. Per tot això, els socialistes apostem per fer de Gandia un districte digital on les empreses de qualsevol sector, inclosos els més tradicionals, cresquen amb la incorporació de les noves tecnologies.